La GERC han denunciat una agressió a dos dels seus militants diumenge a la tarda. Segons la formació independentista, l'acció hauria estat perpetrada per un grup d'estètica neonazi. Els fets van passar diumenge a la tarda al carrer Colom, al polígon de Santa Margarida, sota el pont de la C58. Els dos joves estaven acabant un mural en una zona habilitada per fer grafits quan un cotxe es va aturar al seu costat. En va sortir un jove amb el cap rapat que els va increpar, insultar i els va agredir. Com a resultat, van patir contusions al cap i a la cara. Se'ls va portar a urgències, però no van necessitar hospitalització. L'agressió, com hem dit, no és la primera per part de grups neonazis a la nostra ciutat. Exigim des d'aquí als cossos policials la màxima diligència per a posar els i o les responsables d'aquests fets a disposició judicial. Que els responsables no fossin jutjats i condemnats sentaria un precedent d'impunitat, al nostre entendre molt perillós, que cap societat democràtica ni es pot ni s'ha de permetre. La GERC creuen que l'acció no va ser espontània, sinó que estava planificada. Com a mostra, diuen, poc després de l'agressió va passar un cotxe amb 4 caps rapats enarborant una bandera espanyola. La denúncia ja està presentada a les forces policials, però de moment no ha transcendit res sobre la investigació. Els independentistes diuen que aquesta està la tercera agressió en menys d'una setmana a militants de la GERC. Fa uns dies, un protaurí va atacar la seu d'Esquerra a l'Eixample i un altre jove va ser víctima de la violència a Blanes.